Vam actuar un dia com a parella de pallassos d'hospital a dintre d'una habitació amb una persona que tenia un problema mental. L'actuació va ser perfecta, però al sortir d'allà ens vam donar compte de que no érem útils, de que aquella tècnica teatral no era útil per a aquell col·lectiu i vam decidir treure'ns el nas i aplicar diferents tècniques de teatre social. Lo que me espera esta noche es una forma de ver un problema social que tenemos, por el que muchas veces pasamos por alto. Sensibilitzar i explicar és el primer pas per fer participar la gent de la nostra realitat i, per tant, canviar-la. I quines expectatives que tinc aquesta nit? Doncs jo espero somriure absolutament moltíssim, aprendre molt. Passar-me molt bé, riure molt, que caigui una llàgrima segurament també, perquè vinc disposat a tot. Esteu còmodes? Sí! Avui estic aquí per conèixer la importància que pot tenir el teatre social, no? El teatre social és una eina, com qualsevol expressió de l'art, per mostrar el que som capaços de fer totes les persones. Té calor? Té calor, consellera? Bona nit! No necessita res més? No. Que suposa visibilitzar col·lectius amb especials dificultats del tipus que sigui i, per tant, arribar a moltes més persones mostrant les seves capacitats. Sovint parlem de les discapacitats i tothom té moltes capacitats. Aquesta idea semblava una senyora bogeria quan va començar, sobretot perquè no esperàvem poder arribar al Teatre Nacional, omplir-ho, etc. En realitat, aquesta bogeria és una ampliació del que fem amb el dia a dia, però l'essència és la mateixa. Llavors, per això vam perdre la por i vam dir, bueno, això s'ha d'explicar cap enfora, anem a fer-ho gran. Hola, macos. Doncs, bueno, aquesta nit és una nit de bojos, perquè hi ha 1000 actuacions, però espero que avui us torneu bojos amb mi i amb Pallapupes. Comença l'espectacle. Quin? Una nit de bojos! Bones tardes, amics meus tots! Tots tenim una part de bogeria, de tara mental, digue-li com vulguis, o sigui, no hi ha ningú que sigui sa. No hi gona! Bones tardes, amics meus tots! I el normal és no estar bé, ja està una mica boig. El teatre és una eina que ho té tot, té emoció, té humor, té molta creativitat i jo crec que el teatre és una medicina molt bona. Son exactamente 41.285. Esta noche aquí! Jo tinc un problema que és que la gent no em vol veure a mi, la gent no em convida a mi, sinó que conviden els personatges que conviuen amb mi, i això és un problema. Jo n'opino que del moment que ens atrevim a fer les coses que fem, el punt de bogeria el tenim tots. 1, 2, 3. Bona nit de bojos. Per què? Doncs perquè nosaltres tampoc no és que estiguem massa fines, sobretot perquè tinc aquesta senyora aquí al costat. Bueno, yo no sé lo que él ha dicho, porque realmente es un dialecto que es tan extraño. O sea, también eso sí que es de locos. Jo quiero salir ja... Només aquest trosset i després continua vostè, d'acord? Vinga, machote. El teatre com ajuda a les persones, en general, a aprendre, observant lliçons sobre nosaltres mateixos. Les persones que tenen algun tipus de hàndicap, exactament, és el mateix, és una teràpia fantàstica. Bona nit a tots i moltes felicitats per la feina que fan els llapapules, els llapaluques, els llapalupes. Passa la cabra. Nosaltres culturalment ens han ensenyat que quan tenim una malaltia hem de patir, hem d'estar tristos, hem de tenir molta por. I si tu rius, si tu et permets entrar en aquest univers, és molt probable que aquesta actitud, que aquesta mirada que tu tens davant d'aquesta malaltia es modifiqui. ¡Que no viene nadie! ¡Estoy sola! ¡Estoy sola, joder! Teatre social és un altre fill petit de Pallapupes, perquè nosaltres actuem d'una manera o d'una altra segons el col·lectiu que tenim a davant. I amb persones amb trastorn mental, amb el nas vermell, no érem útils. I una de les coses, una proposta de valor de Pallapupes és ser útils, no només passar-ho bé. Ya no estoy sola. Os tengo a vosotros. Ningú no sap on és la frontera entre la bogeria i el que en diem normalitat. Si sabéssim això, voldria dir que sabríem tantes coses. Estic dormint amb tu i sento passar els trens. Em travessen el front els llums de les finestres estripant el vellut blau fosc d'aquesta nit. Estic dormint amb tu i els sento com s'allunyen amb el soroll més trist. Potser m'he equivocat no pujant en un d'ells.
Potser l'últim encert és abraçat a tu, deixar que els trens se'n vagin en la nit. Esta noche va dedicada a todas aquellas mujeres que en algún momento de nuestras vidas pensábamos que no había salida. Yo era una muñeca de cristal y me rompí. ¡Mamá! ¡Ya no puedo más! ¡Mamá! ¿Qué? Me he roto. Hija mía, yo te levantaré y echaremos a volar. A la gent del carrer li sembla molt raro que parlem amb aquesta naturalitat, perquè hi ha molta por a la societat. I per mi el canvi comença aquí. Comença en que per tu sigui raro això. ¿Qué es la locura? La locura. La locura es buena, la locura es buena. Y para las farmacéuticas, mucho más. Com parlen així de la bogeria, de les farmacèutiques, del tal? Quina lluita tan clara que espanta a vegades una mica. Simplement parlem de nosaltres en un llenguatge que tothom pot entendre per apropar la malaltia mental, canviant-li la forma també, que també pot ser salut mental. Si estoy loca. Estic molt emocionada, la veritat, perquè aquesta barreja d'humor, però també de tanta història potent i real, no sé, m'ha deixat com una mica... Si creieu com nosaltres que podem omplir de vida qui més ho necessita a través de l'humor i del teatre, us convido que us feu socis i sòcies donants, a que quan sortiu compreu tot el merchandising fantàstic i superbonic que n'hi ha i recordar-vos que vosaltres feu pallapupes, no us deixeu. Molt bona nit, moltíssimes gràcies. Ha sigut una nit de bojos increïble. Impressionant. Sensacional. Una passada. Màgic. Molt divertit. Inmejorable. Magnífica. Excel·lent. Amazing. Divertit.